dones i homes que han treballat, estimat, passat calamitats i gaudit de les coses bones de la vida. El teu poble són també les cases, els pous, els camps i els castells. Podem ballar ara la dansa de la Mare Vella. Ho fem amb l'alegria de la festa, amorosida, la tragèdia, el pas del temps. Hi va viure una vella dolenta que saciava la set de mal amb el sacrifici d'infants innocents. És una llegenda de Caldes, però és la història del món. Què són les guerres sinó l'holocaust dels joves per complaure els vells poderosos? Avui, la mala vella torna per recordar-nos que solament el poble unit pot vèncer el mal. Castell és projectable, terrible sobre el poble, temps aquells de por i de foscor. Els nens i les nenes són el més preuat tresor d'un poble. La foscor i la por són les armes del mal, del poder sense cor. Una mala vella ansiosa de sang pura escapçant les famílies i sembrant el temor entre els vilatans. I el temor crea desconfiança. I la desconfiança engendra la desunió de la gent. Thank you.
siguis per sempre, mala vella. Ens has portat la por i la desesperança. Ens has pres filles i fills. Ens has empès a la covardia, a l'individualisme. Maleïda sigui per sempre. La teva ànima infesta només es pot vèncer amb un heroi net de cor que anunciï la revolta contra el mal. El seu nom, Maurici. És el sol que fa desaparèixer la fosca i porta un matí feliç i ple d'esperança. Els temps de la mala vella s'acaben per sempre. Per sempre? Compte, poble, estigues atent i vigila. Procura que no surti de tu una nova mala vella. Els camps i els horts, de celebrar la unió del poble, d'oblidar el dolor, i de dansar i fer festa, de transformar l'horror en record, el record en crònica, la crònica en història, i la història en llegenda. Avui, com a recordança i advertiment, convertim la llegenda en dansa, la dansa de la mala vella.
penseu a fer-vos i ara tots i totes. Perfecte. Uniu-vos tots avui pel ball. Que la plaça és gran i tothom hi té cabuda. Combinem a tots i a totes que treballem la dansa de la lliberació per celebrar aquesta dansa de tots nosaltres. Serà l'Esbart Vila d'Espluga.